granaïna de la Montalba. La granaïna de la Montalba, prepareu-vos des de casa, recordeu, així de bé sonen en directe des de la llotja del Cànem de Castelló de la Plana. Recordem al tio Botero, recordem al tio Botero, contant-nos en alegria que quan ell era jove i la festa es feia aixina, i la festa es feia aixina. Tauleger d'argila roja, tauleger d'argila roja, no es valora el teu treball. Diuen que és millor la blanca, això no ho veureu mai. Que visca la Montalba, que visca la Montalba, el poble sense abadia, on mai van el retorn, per no tindre sacristia. Que visca la Montalba. Molt bé, però com ens estan animant este gran final de programa, és l'Anime Hit París.